doncs em presento, jo soc la Desi. Actualment soc tècnica del Servei de Desenvolupament de Bon Preu. Perquè us feu una idea, jo m'encarrego bàsicament de gestionar i coordinar alguns dels programes formatius de l'empresa i també m'agradaria que es presentessin les persones que avui m'acompanyen. Jo soc el Sergi, soc cap de zona a Bon Preu, carrego d'una sèrie de botigues des de fa 7 anys que estic a l'empresa i també ho compagino aquesta feina amb una altra que és la d'enllaç entre dos departaments que són clau a l'empresa, que són els departaments de vendes i de TI. I dintre d'aquesta figura d'enllaç, no? Doncs des de la meva vessant, des de vendes, faig com de coordinador de tot el que són projectes d'empresa que tenen impacte directament amb els treballadors i amb els clients i que, per d'altra banda, no, influeixen en aquests departaments. Tenim també el Jordi i la Cinta, no? Sí, hola, bona tarda a tots. Jo sóc el Jordi, vinc de Lleida i actualment estic a meitats, ja d'aquí poc serà a finals del programa de P-Talent. I bé, una mica més endavant us explicaré la meva experiència i el que he estudiat i els motius positius de per què hauríeu d'aplicar aquest programa, que no són pocs. Molt bé. I jo soc Cinta González, soc de Tortosa, de les Terres de l'Ebre, però ara estic per Llinars del Vallès. Estic al Departament de Ciberseguretat de Bon Preu, de l'àrea de TI, i res, espero que us pugui resoldre qualsevol dubte que tingueu al final de la... I ets UPC-era, Cinta. Exacte, ets alumni de la UPC. Sí, de fa 2 anys ja. Molt bé, doncs anem per començar. Sergi o Desi? Sí, la Desiré arranca. Vale, doncs, com bé han dit, avui us venim a presentar un programa de graduats que ofereix Bon Preu, que consta d'un viatge per tots els departaments que us ajudarà a trobar el vostre lloc de treball. Llavors, sempre ens agrada començar per aquesta pregunta, que és: t'imagines començar la teva carrera en una empresa que aposta per tu el primer dia? Llavors, el que esperem és que al final de la nostra presentació pugueu veure si realment funcionem així o no. En primer lloc, us volem explicar per què som aquí. Al final, des de Bon Preu venim a oferir-vos aquesta xerrada perquè més del 80% de la societat pensa que la feina en un supermercat no està valorada. Probablement pocs de vosaltres us hagueu plantejat la possibilitat d'acabar treballant en una empresa com Bon Preu, del sector de la distribució. I per aquesta raó us volem explicar una mica motius, com bé deia el Jordi, pels quals us pot arribar a interessar pels vostres estudis treballar a Bon Preu. Llavors, comencem a projectar un petit vídeo, ben curtet. Al final, la nostra intenció és que veieu que realment, darrere d'una empresa del sector de la distribució hi ha molt més que departaments de distribució o punt de venda, i per això dono pas al meu company, Sergi. Molt bé, doncs, ara us presentarem un vídeo, només a mode de spoiler. Tot comença el 1974 a Torelló. És una empresa familiar que ha crescut fins a convertir-se a dia d'avui en un referent en el sector. En aquest vídeo, que és molt explicatiu, molt resumit, us fa una petita introducció al que és Bon Preu. Des del 1974, treballem per ser una empresa referent en el sector de l'alimentació a Catalunya.
compromesa amb els ciutadans i el territori. El nostre propòsit al llarg d'aquests 50 anys ha estat i segueix sent el de satisfer les necessitats dels clients, oferint serveis bàsics i quotidians en l'alimentació amb la millor relació qualitat-preu amb Bon Preu i Esclat i Bon Preu Esclat Online, carburants amb Esclat Oil i energia a través de la comercialitzadora elèctrica Bon Preu Esclat Energia. Treballem per impulsar un model més sostenible i circular, sempre compromesos amb els nostres valors. Ens sentim profundament arrelats al territori, perquè creiem que tenim un país excepcional i l'hem de fer valdre. Per això, des dels nostres inicis, hem donat suport als pagesos, ramaders, agricultors, pescadors i artesans, promovent el producte local i de quilòmetre zero i contribuint a dinamitzar l'economia catalana i la creació de llocs de treball. Hem arribat on som gràcies al compromís i entusiasme de la gent Bon Preu, que creiem en el projecte i tenim la voluntat de seguir creixent. I de tots vosaltres, els nostres clients, que ens feu confiança dia a dia. Bon Preu i Esclat. 50 anys, deixant empremta. Bueno, aquest vídeo és molt explicatiu, és molt emotiu pels que treballem a l'empresa, 50 anys, que es diu ràpid. Com heu vist, com a punts claus, és una empresa de proximitat molt arrelada al territori i, per què no dir-ho, també ens ho podran dir el Jordi i la Cinta, amb un tracte molt humà i molt enfocada a les persones, sobretot. Aleshores, a mi em toca explicar-vos aquesta part inicial d'empresa. Intentaré fer-ho el més ràpid possible, només donant-vos titulars, perquè crec que la part important i la que us pot interessar, sobretot també juntament amb aquesta part de projectes o amb aquestes vivències personals que tinc també, és la participació de la Desi explicant el projecte com a tal del BP Talent i sobretot les experiències del Jordi i la Cinta, que ens ho explicaran més tard. Per tant, jo aniré molt al detall. Com veieu, aquí tenim més de 200 establiments arreu del territori, alguns amb l'ensenya Bon Preu, altres amb l'ensenya Esclat, que sapigueu que és la mateixa empresa, simplement que es distingeixen pel tipus de sortit. Els Bon Preus normalment estan més situats als centres de les ciutats, són de dimensions més petites, i els Esclats tenen més varietat de sortit i de dimensions, superfícies més grans, de 2.000 fins als 5.000 metres quadrats. Tenim benzineres també arreu del territori, juntament amb aquestes benzineres que incorporen alguns minimercats, i com a també punt de diferenciació, tenim dos tipus de serveis online. Un, que són els click and collect, que són aquelles compres que es van a recollir a les botigues, i l'altre és el home delivery. Amb el home delivery actualment cada vegada estem fent més taca al territori i a dia d'avui estem arribant ja a més de 5 milions de persones. Properament també s'ampliarà arreu de les comarques de Lleida i sud de Catalunya, però la taca és important i també és un servei que ens està funcionant molt bé. I al vídeo també, per acabar, us estava fent una petita introducció amb un altre servei que oferim a l'empresa, que és el d'energia, 100% d'energia verda. Tenim una comercialitzadora on jo destacaria sobretot el tracte que tenen les persones que són de Bon Preu, les que hi treballen. És un tracte molt proper, l'atenció al client és excel·lent, i a part que els serveis són preus molt competitius, i no tothom ens identifica per això, però també està bé explicar-ho. Mira, si m'ajudes a passar. A nivell perquè tot això funcioni, tot aquest engranatge i que arribi sempre les botigues estiguin ben assortides, tenim uns serveis centrals que estan a la comarca d'Osona, Masies de Voltregà, dos centres logístics. Un és a Balenyà, que és el més important, que és a través d'aquests centres on es subministra el producte a tots els establiments del territori. Després tenim el centre logístic de Cervelló, que actua més com a plataforma logística online, i des d'aquí també es dona servei amb aquestes més de 5 milions de persones arreu de Catalunya. I estem en procés, esperem que sigui properament, per deslocalitzar el centre logístic de Balenyà, de que puguin néixer aquests dos centres logístics nous, de Parets del Vallès i de Montblanc, que ens ajudaran a donar millor servei i més proximitat, sobretot al sud i a l'oest de Catalunya.
Aquesta gràfica també és molt significativa, perquè els que portem ja anys a l'empresa hem vist veure evolucionar la quota de mercat de bon preu. Això representa que és el pastís dintre de Catalunya, de quants clients, de cada 100 clients, doncs aquí veieu que el número 1 de cada 100 clients, 31, 32, compren a Mercadona. Això és una quota important i no ens hem d'enganyar, és un competidor molt fort. Però si veiem l'evolució que hem tingut bon preu i situar-nos fins al segon retailer més important de Catalunya en el sector de l'alimentació, doncs hem agafat un volum molt important i hem superat competidors de la talla de Lidl, Mercadona, fins a arribar a aquest 11,1% de quota de mercat, que per ser una empresa de caràcter regional són dades espectaculars. Val? A nivell de venda, doncs aquí també veieu la corba. Pràcticament des del 2016 fins al 2024 s'ha més que duplicat la venda. En aquest últim exercici hem tingut un creixement del 7,1. Per primer cop hem superat la barrera dels 2.400 milions d'euros. Perquè us en feu una idea, aquests ingressos nets superen els ingressos que facturen Barça i Real Madrid. Aleshores, estem parlant d'uns ingressos importants i per sort cada any ens està anant a més. Aquest any esperem també superar la barrera dels 2.500 i tot indica, com hem començat l'exercici, que així serà. Aquesta altra dada és molt significativa. Jo quan a vegades ho explico a amics i familiars se'n fan creus, o les persones que comencen a treballar a bon preu. Són més d'11.000 persones a l'empresa. Jo diria que pràcticament és una de les empreses, si no la primera, la segona del sector privat que més persones emplea a Catalunya i també amb contracte indefinit, un 98,83%, que és una dada molt important i això surt en moltes notícies, tant a Catalunya com a Espanya, de la importància de treballar amb contractes indefinits i no temporals. I nosaltres no només ho diem, sinó que ens ho creiem i així ho fem des del primer dia, amb contractes indefinits per a les persones que entren a treballar amb nosaltres. I una altra dada molt important, que són aquestes més de 150.000 hores de formació, entre elles dels nostres companys Jordi o la Cinta, que han fet programes de formació. Jo també n'he fet un que té certes similituds amb el BP Talent, no és el mateix, però és un PDI, que són programes també de desenvolupament individual, fa 3 anys, i també tens un recorregut i més vivències per l'empresa i veus que és una empresa que aposta des del primer dia per la formació i és una que s'agraeix moltíssim i us podran donar després la vivència als companys. I és una dada molt significativa, no només amb hores de personal de serveis centrals, sinó també de botigues, amb formació, amb peixaters, carnissers, etc., i per donar el millor servei possible als establiments. D'acord? En quant a què és bon preu o quina empremta volem deixar a l'empresa, dir-vos que no només venem producte, la gent només ens coneix per vendre producte, però al final contribuïm al territori amb programes socials, accions solidàries, reducció del malbaratament, per exemple, com a empremta social. Els que sou compradors o sou usuaris de bon preu, tenim l'arrodoniment solidari, que es fa cada mes i col·laborem amb les associacions que es fiquen en contacte amb nosaltres. Tenim una atracció que són les hores tranquil·les, que es fan cada tarda, de 3 a 5 de la tarda, on es redueix molt la capacitat llumínica dels establiments, els sonors, perquè puguin comprar persones neurodivergents o amb altres tipus de sensibilitats i poder-los facilitar també un entorn més tranquil i agradable. Treballem amb el Gran Recapte, les beques menjador, que és un projecte molt xulo, molt il·lusionant, que va sortir l'any passat i també hem arribat a moltíssims infants que ho requerien. En quant a empremta ambiental, doncs també economia circular, eficiència energètica. Les botigues no només estan preparades amb plaques solars als nostres sostres, que les tenim plagades de plaques, sinó també amb algunes marquesines i cada vegada de forma més intel·ligent, perquè tenim equips de fred que es connecten i es connecten en funció de quan els equips dels departaments han considerat que són necessaris per reduir aquesta eficiència. Reciclatge invers, que tenim una planta justament a Balenyà també que ens ajuda amb tot el tema del reciclatge. I abans ha sortit el vídeo també, som una empresa de proximitat.
als productors del territori i que treballem amb productes de quilòmetre zero perquè ens ho creiem i ens agrada treballar amb aquesta tipologia d'article. I per acabar, empremta cultural, intentem participar amb el major nombre d'actes arreu del territori i també creiem que és un punt diferencial promulgar l'ús de la llengua catalana als nostres establiments, als nostres departaments, perquè creiem que així som més pròxims al client i és el que ens demana. Només una dada aquí, per no estar-ho llegint tot. Aquest any s'han donat més de 430.000 quilos d'aliments, que és una barbaritat, i més de 11.000 tones de paper i cartró s'han reciclat a la nostra planta de reciclatge invers, que és una passada. I una dada també important, per nosaltres, els que treballem també a l'empresa, és molt significativa. Per 8a vegada, un òrgan independent, que és l'OCU, amb el qual no hi tenim cap tipus d'influència, ens ha triat pels seus socis com la millor empresa o el millor supermercat que opera a Catalunya, tant amb la marca Esclat com Bon Preu. Aquesta és una fita que ens enorgulleix cada any de poder-ho explicar i que ens agrada i, ostres, que cada any fem tot el que és possible per tornar-hi a ser capdavanters i el més amunt possible. I com a també altra notícia, que és la següent diapo de Cire, és perquè amb l'ensenya Bon Preu Online, que és una ensenya més novell, no fa tants anys que ha entrat en funcionament, també ens han triat per segon any consecutiu com el supermercat online més ben valorat. Aquí dir-vos que tenim un equip de xerpes que són les persones que ens entreguen les comandes als establiments, educadíssims, preparadíssims i que ens entreguen la comanda amb un somriure, i això crec que ho valoren molt els clients, aquest tipus de servei tan proper, i que siguem capaços de fer-ho d'aquesta manera com ho fem als establiments, crec que això ho valoren moltíssim. I per acabar, i jo ja acabo aquí, que és un altre indicador del benestar de l'empresa. Quan tots pensem en Forbes, sembla que sigui les persones més riques del món. Dir-vos que també hi ha un altre estudi en Forbes i és que ens han triat el 2025 com una de les 100 millors empreses per treballar. I això, quan sumes el que us deia, excel·lència, proximitat, innovació, doncs passen coses d'aquestes, com l'informe de la OCU o aquest informe de Forbes, que ens projecten el més alt possible i nosaltres estem superorgullosos de que sigui així. I jo, sense més, us dono pas també a la Desi, que us pugui ja més concretitzar, havent-vos fet aquesta introducció, en què consisteix el programa BP Talent. Moltes gràcies, Sergi. Ara que ja us hem fet 5 cèntims de com és la nostra empresa i com la veiem nosaltres, també volem veure què us penseu que és el programa BP Talent. Per aquesta raó farem un joc, un Menti. No sé si teniu a tots els vostres telèfons. Anem a veure si em deixa compartir. Desi, vam dir que no calia passar amb aquest, perquè online és més complicat de fer-ho. Vale, perfecte. Doncs llavors passem a parlar de què consisteix el programa BP Talent. Primer començarem amb un vídeo explicatiu, a mode resum del programa. Perfecte, doncs com bé menciona el vídeo, el programa té una durada d'1 any i també diem que són 1.000 oportunitats per créixer, perquè al final el nostre objectiu és que sigui un programa molt dinàmic, que cada dia sigui diferent. I abans de començar us volia
donar una breu informació de quins beneficis té ser treballador de bon preu. En cas del que nosaltres diem serveis centrals, disposem de 2 dies de teletreball, horari flexible i divendres jornada intensiva. Pel que fa a la part de ventes i logística, és jornada intensiva i no hi ha disponibilitat de fer teletreball. Des del primer moment disposaríeu de contracte indefinit, tot i estar formant part d'un programa formatiu, i sempre apostem pel talent intern. És a dir, que feu aquest programa, que finalment decidiu quin departament encaixa més amb vosaltres, no vol dir que no pugueu seguir creixent. Al final apostem sempre pel talent intern i per donar oportunitats a la gent que treballa amb nosaltres. El sou aproximadament és d'uns 1.700 bruts mensuals. A banda, disposareu de 8% de descompte en totes les compres del grup, ja sigui bon preu o esclat. Un 2% de bonificació, perdoneu. Un 2% de bonificació en energia. A bon preu, en comptes de donar el típic lot de Nadal, el que fem és ingressar 50 euros a la targeta client perquè cadascú es faci el seu propi lot. I disposeu d'un 30% de descompte en productes d'higiene femenina. A banda, Bon Preu també col·labora amb altres empreses, encara que no siguin del sector, i tenim una aplicació que es diu Beneficis Corporatius, que ofereix descompte als treballadors de Bon Preu en hotels, restaurants, botigues de roba, Booking, per exemple, Vueling. Cada mes es van valorant les diferents empreses amb qui es col·labora i tots els treballadors tenen accés a aquesta aplicació quan ells vulguin. I a banda també s'ofereix una assegurança mèdica a preus competitius. Ara comencem ja a parlar una mica de la metodologia del programa. El programa, com bé hem comentat, té una durada d'1 any i es divideix en 2 blocs. El primer bloc, que comença al setembre i acaba aproximadament al juliol-agost, és el bloc general, on feu un recorregut per tots els departaments de Bon Preu. Durant 4 mesos esteu al departament de vendes i després ja passeu pels departaments de logística i serveis centrals. Un cop acaba aquest bloc general, vosaltres ja haureu escollit el departament destí i es fa un bloc específic d'aproximadament 1 mes on acabeu d'adquirir coneixements i informació sobre el departament que heu escollit per ja de cara al setembre poder començar com a tècnics amb nosaltres. Ara dono pas al Sergi, que és qui millor coneix aquest departament. Doncs sí, per fer 5 cèntims de el que viuran, no? Si acaben participant del projecte del BP Talent. Al final, la vendes, com ha dit la Desiree, són 4 mesos super intensos. Perfils n'hi ha de tot tipus, ojalà. Jo soc del departament de ventes, ojalà puguem trobar també dins de vosaltres molts gerents o moltes persones, tot i que és veritat que ja us explicaran després els BP Talents i la DESI. Al final, cadascú passa per diferents departaments, no? I per conèixer l'empresa 360. No? Dintre del departament de ventes, deixa'm començar per la part de gestió de persones, perquè crec que és el més enriquidor de tot. Tenim botigues des de 20-25 persones a botigues que són 150, per tant, l'intercanvi diari i l'aprenentatge és brutal a tots els nivells. Penseu que en el moment que esteu a ventes, que és el core de l'empresa, veieu i entendreu moltes coses que viureu a posterior en els diferents departaments. Els departaments centren molt en donar aquest excel·lent servei a les botigues. Les botigues, aquesta estada serveix molt per entendre el negoci, compartir amb el gerent, analitzar aquí sí els resultats, fer molt anàlisi del que està passant i prendre decisions cada dia. Això és el que té més impacte. No sé si el Jordi ens ho explicarà si ha estat amb ha fet ja aquesta estada i l'acabada, no? Però té cada dia decisions que prenem impacte sobre el client i veiem, no només el client, no també els nostres treballadors.
Aleshores, jo per ficar-li una mica de cullerada respecte a l'altra part de tasques que faig, no només de cap de zona, en aquesta part de coordinació de projectes que neixen a vegades des dels mateixos treballadors de botiga, a vegades directament des dels departaments, i són projectes que quan tenen impacte amb el nostre treballador i amb el client són molt transversals, a vegades impliquen a d'altres departaments i són molt engrescadors. Ara, per exemple, estem a punt ja de sortir a la llum. De fet, ja estem fent proves pilot amb alguns establiments, no? Que és el reconeixement d'articles a les balances, per exemple, que tenim a la fruiteria a través de la IA. Et va reconeixent els articles que posa els clients a les balances i et detecta tant si està en una bossa com si no, la quantitat d'articles, el pes, les ofertes que podrien anar associades amb això, i aquí se'ns obre un ventall supermaco de treballar en un futur. Penseu que aquí de forma implícita t'ajuda a reconduir la pèrdua, però a vegades ens costa dir-ho, però es produeixen furts a les botigues i pesen malament els kiwis i els plàtans, i és un projecte que no només podrà anar encarat a la fruiteria, sinó d'altres seccions, i això l'impacte que té també de cara als treballadors, no? Tindre sempre els estocs bé, no equivocar-se a l'hora de picar codis o de triar tecles. Per tant, aquest és un projecte molt engrescador i fent ús ara també que està tan de moda de la IA, perquè és un projecte que anirà aprenent amb el temps, i quan més ús n'hi fem, més capacitat d'aprenentatge i menys capacitat d'error tindrà l'eina. En tenim d'altres de molt xulos. Tenim un que començarem al setembre, que és, per exemple, a través de la captura d'imatge, per exemple, d'un producte que ens arriba, un pernil, que ens arriba als establiments. A través de les nostres PDAs, els nostres smartphones, fem captura d'imatge, realitat augmentada, et fa la lectura del codi de barres, número de lot i data de caducitat, i a partir d'aquí ens crea tota una sèrie de seguiment de les caducitats, perquè els equips de botiga no tinguin que estar apuntant a les llibretes quan se'ls caduca un article o un altre. Aquest també jo crec que suposarà un avantatge molt gran. Estem un altre projecte que ara està a punt de créixer i néixer al mes de maig, que és el de comandes de peixateria a través de WhatsApp, que això direu, ostres, doncs jo ja ho he fet a d'altres empreses o a d'altres restaurants. Doncs a bon preu no el teníem, però el que és més important és que dintre de tots els establiments, que com us he explicat abans són més de 200, aquesta IA incorporada al WhatsApp té en compte els estocs de les botigues a diari, té en compte el número de treballadors, la capacitat que té per servir o no, i és adaptable i, per tant, també va aprenent del matí a la tarda, i això creiem que també ens dona oportunitat de venda, però també facilita molt als equips, no tindre que estar interactuant amb una conversació o tindre una persona interactuant tot el dia, sinó que ens arribin ja les comandes ja preparades a les botigues. També serà un projecte que l'estem esperant amb moltes ganes. I és que us podria estar explicant moltíssims més, els carros intel·ligents que hem d'incorporar en breu, que et fan l'escaneig del producte que deixaran determinats clients als carros per pes, també per càmeres. Vull dir, projectes són de molts tipus que intervenen en molts departaments. Vosaltres, la majoria, sou estudiants també, que podria arribar a tindre impacte, o segurament sou coneixedors d'això que us estic explicant. I d'aquí, és una feina que a mi m'engresca en el meu dia a dia i ens ho passem superbé coordinant això. I quan veus després quina visió té i com es desplega als establiments i com pots ajudar-los en el seu dia a dia, doncs és molt, molt gratificant. Perfecte, doncs qui millor per explicar-vos en què consisteix el programa que algú que l'estigui visquent avui en dia en primera persona? Bé, abans de començar, només volia dir que jo vaig estudiar ADE i Enginyeria Informàtica com a doble grau a la Universitat de Lleida, i volia comentar perquè entenc que vosaltres sou tots enginyers informàtics, telecomunicacions, etc. I pot ser que la primera pregunta que us feu és com un enginyer informàtic, que vale que ha cursat ADE, però com que sona més potent el tema de l'enginyeria, acaba en el món del retail, i jo tampoc no m'ho esperava, i segurament com vosaltres, fa ben bé un any jo estava en aquesta xerrada sense saber ben bé on m'estava ficant, què seria el que m'explicarien, però crec que és un món molt interessant i a mesura que us han anat explicant i el que ens falta per explicar ho anireu descobrint. I no us tanqueu la porta pel fet que sigui el món del retail, perquè l'empresa té molts departaments,
molts projectes, com ara bé comentava el Sergi, molt interessants, que es necessita de moltes persones amb diferents característiques i amb diferents estudis, i crec que el programa aquest que una empresa inverteix durant un any en tu en formació, que et fa seguiment, que pregunta com està, que es preocupa pels teus interessos, etc., és una cosa que no té preu. I bé, fet aquesta petita introducció, el que volia, també us comentaré que comença el departament de vendes, que això és l'estada d'establiment, que el primer que, per la meva experiència, és si acabeu participant en aquest programa i us acabaré escollint, que com a enginyers no us assusteu de l'estada a botiga, perquè pot ser que de primeres impacti una mica, perquè fa 2 mesos estava programant una aplicació web i de sobte estic a la secció de xarcuteria d'un establiment proper a casa meva i em pregunto, ostres, què estic fent aquí? Però al final tot té un sentit i aquest programa està enfocat en que puguis conèixer tots els departaments i totes les seccions per a que al final entenguis com estan comunicades per darrere i que entenguis quin és el funcionament i la importància d'aquest, no? I bé, aquesta estada d'empresa per mi ha estat superinteressant. Tot i haver cursat el grau en ADE i el grau en Enginyeria Informàtica, a mi és, de moment, que encara falten alguns departaments per veure perquè fins al juny-juliol no acaben, però és el departament que més m'ha agradat. Degut a la carrera i altres feines que havia tingut, estava una mica cansat d'estar tot el dia a l'ordenador i el fet d'estar al departament de vendes i el poder gestionar equips de persones em va despertar un nou interès a mi, que no té res a veure amb el que he estudiat, però crec que a vosaltres també us podria despertar. I bé, ara mateix em trobo fent l'estada del Departament de Sostenibilitat. He passat per altres departaments aquí a Serveis Centrals i la veritat que cada departament és un món diferent. Crec que, donats els vostres coneixements i els vostres estudis, podríeu encaixar a qualsevol departament, ja que sou molt tècnics i amb molt coneixement. I no us tanqueu les portes a res, que no us assusti el món del retail, que no us assusti el departament de vendes i teniu la ment molt oberta. Moltes gràcies, Jordi. Doncs continuem explicant una mica tema serveis centrals, que és el segon, forma part del bloc general també. Un cop acabeu vendes, passeu per logística i tot seguint aneu a serveis centrals. Aquest està compost per diversos departaments, com per exemple tenim anàlisi i dades, que és el departament que transforma totes les dades en informació útil perquè Bonpreu pugui gestionar de millor manera les botigues. També tenim el departament de comunitats i equipaments, que és qui s'encarrega de gestionar les obertures i reformes dels nous establiments que estan en procés. Dins d'aquí, per exemple, tenim el departament d'expansió, que és el que ajuda a fer créixer l'empresa, a buscar terrenys per construir. També tenim oficina tècnica, que és qui s'encarrega de gestionar tot el tema dels plànols, temps, recursos. Un altre departament és sostenibilitat i energia, que abans ens parlava que ara mateix està el Jordi fent l'estada en aquest, que és qui s'encarrega de gestionar tota l'activitat energètica, ja sigui tot el tema d'Esclat Oil, les nostres benzineres, o el tema d'Esclat Energia. Un altre departament que també podeu encaixar és el departament d'online, encara que us penseu que no, l'e-commerce, com bé ens comentava el Sergi, és una peça clau actualment. Darrere de la nostra web hi ha moltíssima feina feta per tècnics i fins i tot enginyers. I un altre departament que no entraré gaire perquè després la Cinta bé ens l'explicarà és el de TI, que és un equip de més de 80 professionals, crec recordar, que mantenen i impulsen tota la tecnologia de Bonpreu. I qui millor per explicar-vos que la Cinta. Hola, una altra vegada. El departament de TI a mi em va sorprendre moltíssim, clar, perquè començant en què vaig fer enginyeria informàtica, per als que sou informàtics i de telecos és el vostre espai, definitivament, perquè té moltes àrees. O sigui, tot el que et puguis imaginar que has tocat a la carrera, està. Està la part d'integracions, la infraestructura tocant servidors, la de comunicació en firewalls, la part de ciberseguretat, que és, òbviament, la que protegís ja tota l'empresa, que a mi em va sorprendre perquè jo pensava que seria poder més a nivell legal
en el compliment europeu, la normativa NIS2, que està tan a tope ara en totes les empreses, però no només és això, sinó també portem un munt de projectes, tant a l'àrea que estic jo com qualsevol altra àrea de TI, portem molts de projectes i la part xula de passar per serveis centrals és que al final és una mica relacionat amb el que deia Jordi de, ostres, com puc estar en un establiment si he estudiat una enginyeria? Al final també és una part xula passar per altres àrees perquè poder, dius, no m'esperava que treballessin d'esta manera i m'agrada com treballen. Perquè jo abans d'arribar a TI sí que ho tenia com bastant clar, però també estava, per exemple, al departament de màrqueting, que m'agradava molt, el d'anàlisi de dades també em va agradar, el de logística, que toquen ja automatisme, també té coses molt xules. Si hi ha algun arquitecte, comunitat i expansió, els agradaria molt, perquè hi ha persones que porten projectes i un projecte és obrir una botiga des de zero, que hi ha un terreno, fins que la inauguren i estan tots els productes ficats a l'estanteria. O sigui, és una xulada i això durant el programa ho veus. Te ho ensenyen, fas excursions, t'ho presenten i una cosa xula també és que quan tu al final, després d'haver passat per tota l'empresa, dius, ostres, entenc els processos de cada departament. Tinc una persona com a mínim que coneixo per si mai he de recurrir a aquell departament i dir, mira, parlaré amb aquella persona perquè segur que m'ajudarà, perquè ja em coneix i al final si coneixes una persona ja és més fàcil. I de fet a mi em passa que a la meva àrea hi ha gent, mira, el meu cap, per exemple, que porta un munt d'anys a l'empresa i em diu, ostres, este projecte, Cinta, qui el porta o com funcionava exactament? Em podries dir un contacte? I al final és com un valor afegit que et dona el programa i que a mi em sembla molt xulo de dir, mira, al final m'ha servit moltíssim perquè tant a nivell personal, que he après un munt de conceptes que no són tècnics, però que al final se't poden aplicar a la vida personal, com per exemple interpretar una nòmina, que jo això no ho sabia fer, com a nivell tècnic de dir, vale, tenen una incidència en un software, que és la meva casuística, i sé com treballen, sé el grau de criticitat que té per en aquella àrea, que potser per a mi és una tonteria, però per a ells és supercrític que no els hi funcioni un datàfono per apagar una botiga, per exemple. I moltes vegades te trobes en que, ostres, és que ha entrat directament al departament i poder no empatitzar amb mi perquè no sap lo greu que és aquest problema que hi ha. I això passa en totes les àrees, siguin més tècniques o menys tècniques, però està molt xulo. La part de serveis centrals és un altre món, també. Moltes gràcies, Cinta. Doncs hem parlat una mica del programa a nivell superficial, però ara volem entrar-hi una mica més. A nivell de dada d'impacte, volem que al final sabeu que és una inversió de 50.000 euros per persona en la formació que fa bon preu, que hem arribat a 11 universitats catalanes, hem impactat a uns 1.200 universitaris i actualment hem tingut durant tot el programa 300 universitaris interessats al llarg dels anys. I al final el més important de tot és que sabeu quina és la metodologia que farem servir en el programa, perquè podeu dir, és un programa d'un any on jo passo per aquests departaments, però què es fa? Doncs durant tot el programa el que fem tallers perquè pugueu anar descobrint noves habilitats, practicant, investigant. Des del primer moment tindreu el vostre calendari formatiu perquè sabeu dia rere dia a quin departament heu d'anar, amb qui estareu, què és el que fareu. Durant el programa anireu acompanyats d'un mentor. Per exemple, jo aquest any soc mentora, no ho soc del Jordi, però sí que ho soc de dues persones més que estan fent el programa i és una experiència molt enriquidora el fet de saber que si una persona que està fent el programa té qualsevol tipus de dubte, tingui aquesta figura amb qui resoldre-la o si no està veient bé qualsevol cosa, no es veu preparat, doncs tenir amb qui parlar i com un guia de bon preu. També el que es fan són projectes, es fan 2 al llarg de tot el BP Talent perquè tingueu una oportunitat de fer propostes. Al final vosaltres estareu tot el programa aprenent com treballen els diferents departaments,
però jo sempre ho dic que el fet de venir de fora es veuen les coses diferents. Per tant, ens agrada molt que feu aquests projectes, que durant el programa aneu fent propostes, perquè realment ens encanta molt escoltar tot allò que voleu dir. I sobretot vetllem perquè la formació sigui un èxit, per això el que prioritzem és que tingueu una formació constant, que tingueu seguiments periòdics, que un cop ja tingueu el vostre departament destí i ja estigueu treballant com un tècnic més, pugueu tenir aquests seguiments encara per acabar d'integrar-vos bé dins del departament. I vull que ens expliqueu una miqueta, Jordi o Cinta, com es viu en primera persona aquesta metodologia, ja siguin els programes, els projectes, els tallers. Bé, si vols, Cinta, començo jo perquè ho tinc més fresc. Sí. I bé, respecte a tot el que estava comentant la Desi, al final heu de valorar que l'empresa des del dia 1 aposta per vosaltres al màxim. I jo ho enfocaria sobretot a les persones que ara esteu a últim curs, esteu acabant la carrera i no teniu molt clar cap a on us enfocaríeu o no teniu clar quina és la vostra feina desitjada. I crec que Bonpreu aquest programa, el BP Talent, t'ofereix el poder tenir una visió d'una empresa molt potent del món del retail, una visió de tots els departaments, tot el que involucren, i que de dins de l'empresa et facin seguiment, t'ajudin constantment en tots els problemes que et puguin sorgir, que t'involucrin en cada departament, que et facin partícip de projectes, etc. Jo crec que és una oportunitat única. Jo, l'any passat vaig acabar el doble grau i vaig estar treballant els últims 2 anys de la carrera de consultor en una empresa i vaig acabar molt cremat i estava preocupat perquè, ostres, he estudiat 2 carreres, tot i així no he descobert què és el que m'agrada, no trobo una feina perfecta i no m'esperava mai acabar dins del món del retail i se'm va presentar aquesta oportunitat i vaig dir, per què no? I la veritat que dono gràcies el dia que em vaig apuntar perquè, i tot i així que encara em queda per viure, només amb l'ho viscut, ja crec que com a persona he millorat moltíssim, he après moltíssim i crec que per vosaltres és una oportunitat única que heu de valorar i tenir molt en compte, a part d'altres ofertes que us poden sortir d'una Big Four o d'altres empreses que a primera vista semblen més atractives, sisplau, no descarteu l'oferta que us està oferint Bonpreu, perquè de veritat que és única. Totalment. Després també afegir per part de lo que és lo BP Talent, a part de mencionar que hi ha projectes que han arribat a nivell de direcció d'empresa i avui en dia funcionen, són funcionals. Després també dir que a mi el que em va agradar molt és que, per exemple, jo sent de Tortosa, clar, la majoria de gent era de Barna i no els veia molt fins que ja no vam començar serveis centrals. I fan tallers. Llavors això està molt xulo perquè és com una manera de fer unió i a mi em fa molt de goig dir que avui en dia en els companys que vam ser del BP Talent jo em continuo parlant, vaig a dinar en ells, fem excursions, al mes de febrer vam anar a esquiar i això està molt xulo, al final també fas pinya i està molt guai. No només és dir, ostres, és un programa que després acabaré de treballar i també a nivell personal, també t'han dus coses que són sentimentals, o sigui, estàs formant un vincle en gent de l'empresa i que està en la mateixa situació que tu i això està molt guai. Després també dir en les mentories, com dia la Desi, el personal és molt jove i això també te fa tu com tindre una certa proximitat per a poder parlar, sincerar-te i dir, ostres, és que tinc estos dubtes, no sé si m'agrada més este departament o un altre. Llavors, t'ajuden moltíssim en les mentories. No només és estar que acabes el programa. A mi, fins fa uns 3 mesos, continuava parlant amb el meu mentor i avui en dia tenim super bon rotllo, ens portem molt bé, o sigui, és com també l'ambient que té l'empresa, que és molt càlid i està molt xulo. Això és una cosa que jo he valorat molt ja com a persona treballadora de Bonpreu, que porto ja 2 anys pràcticament. I
És com, quan s'acaba el programa, llavors què passa, no? I és com, no t'acabes de desvincular, sinó que t'ajuden a continuar i a progressar, que estigues bé, que estigues a gust al teu departament destí, i això és molt xulo. Després també mencionar, a mi m'agrada molt dir-ho, que clar, jo porto relativament poc a TI i fa res vaig acabar de desenvolupar un projecte que involucrava 1.300 persones, que era tothom que tenia un portàtil a l'empresa. Llavors això està molt guai i la gent està molt contenta amb els resultats del projecte. I res, que al final a nivell d'escalabilitat, si ho vals, te valoren, t'ajuden a millorar, no estàs sol i això és molt xulo. Moltes gràcies als dos. Al final, durant el projecte, durant el programa ja us hem anat fent petits spoilers de què és el que fareu, però també volem que sabeu que si arribeu a entrar, descobrireu com es relacionen totes les àrees de negoci, perquè al final molta gent, quan pensa en el sector de la distribució, pensa, punts de venda, gent que està atenent de cara al públic, i no al contrari. Un punt de venda es relaciona amb tots els altres departaments. Per això volem fer incís, que són 4 mesos al departament de vendes i la resta del programa a veure tots. I ens passa molt, sobretot quan fem mentories o sessions de seguiment amb els PP Talents, que hi ha coses, procediments que no entenien quan estaven a botiga, que ara estan veient tot el que comporta des de darrere. També una altra de les cosetes que us volem comentar és que els formadors són 100% interns, us formaríeu al costat dels millors professionals que tenim a l'empresa, ja sigui quan estigueu a serveis centrals, logística. Tindreu l'oportunitat d'observar com es lideren equips i, tot i així, sostindrà en compte les opinions que tingueu, les idees, les propostes des del primer dia. I el que us comentàvem abans, cada dia serà diferent, cada dia el viureu al costat d'una persona o d'una altra, fareu procediments diferents, és a dir, que cada dia serà molt dinàmic. I aquí us posem el codi QR, si esteu interessats podeu escanejar el codi i inscriure-us. Tot i així, jo ara pel xat us enviaré un flyer perquè veieu com funcionarà tot el procés de selecció. Tots aquells que feu la inscripció anirem estant en contacte amb vosaltres. Fins al juny no es confirmaran les persones que entraran al programa, però tot i així anirem contactant i us ho confirmarem perquè sabem que ara acabeu d'estudiar, tindreu tot l'estiu per gaudir-lo, sabent que al setembre ja tindreu feina assegurada. I la idea és aquesta. Passarem al torn de preguntes ara perquè al final jo crec que teniu l'oportunitat de demanar a 2 persones que han viscut el programa des de dins i podeu preguntar-los el que vosaltres considereu, tant a ells o si teniu preguntes pel Sergi o per mi, endavant. Sí, jo tinc una pregunta. Se m'escolta? Hola? Sí. Vale. És que se m'ha tallat l'última part quan has explicat el codi QR. Sí, perdona. Bueno, se m'ha tallat quan estaves parlant. Llavors, és com es diu? D'aquí és que és un formulari d'inscripció o és que has dit que enviaries alguna cosa? No m'ha quedat clar perquè se m'ha tallat. Sí, des d'aquest codi QR us podreu inscriure, tot i així jo us enviaré ara pel xat un flyer amb tota l'explicació de com funciona el procés de selecció. I el que comentava abans és que el procés de selecció ara comença i aniran estant en contacte amb vosaltres, els tècnics de selecció. I al juny ja confirmaran qui són les persones que entraran a fer aquest programa, el BP Talent, i així podreu gaudir de l'estiu sabent que teniu feina i que comenceu al setembre. Vale, perfecte. Moltes gràcies. A tu. Més preguntes? Jo volia preguntar, per una enginyera química, com s'enfocaria? Bueno, tema d'enginyera química, per exemple, tenim el departament de qualitat,
que és un departament que al final està dividit també en diversos serveis i tenim tot el servei que s'encarrega de tota la part aquesta de que el producte estigui en bon estat, saber el que es ven, saber quines són les característiques en funció del producte per saber en quin moment cal treure'l, cal posar-lo, on ha d'estar. Vale, gràcies. A tu. I jo crec que la sostenibilitat i aquest també és un bon departament. Per lo que poc estic visquent aquests 2 dies, també crec que encaixaria. Però jo volia comentar que jo soc enginyer informàtic i el departament que més m'ha agradat és el de vendes, que no té res a veure amb l'enginyeria informàtica, però per això us deia abans que no us tanquéssiu a, ostres, potser pel que he estudiat, què falla màrqueting o per què hauria de passar pel departament de màrqueting. Al final, fins que no t'ho ensenyen i no veus quin és el dia a dia, tots els projectes que hi ha, etc., no acabes d'entendre quines són les tasques que desenvolupen i crec que no us heu de tancar a coses que no siguin molt semblants a el que heu estudiat perquè us perdríeu oportunitats. Vale, gràcies. Al final, seguint amb el que comenta el Jordi, no perquè tu tinguis aquest grau, obligatòriament has de treballar en quelcom relacionat amb això, sinó que el programa us ofereix l'oportunitat de passar per tots els departaments i escollir quin és el vostre destí ideal. Llavors, independentment dels teus estudis, tu pots escollir el departament de ventes i pots arribar a ser gerent sense cap mena de problema. O pots escollir el departament de màrqueting i sense tenir el grau de màrqueting se't pot encabir aquí. Llavors, seguint amb el que diu el Jordi, no us tanqueu portes, veniu amb la ment oberta i amb ganes d'aprendre perquè realment ho fareu. Gràcies. A tu. I una coseta en relació a el que heu dit últimament. És una pregunta més dirigida a en Jordi. Podries explicar una mica el dia a dia del departament de vendes? Perquè sí que és veritat que heu posat com molt hincapié en aquest departament, ja que són 4 mesos una mica intensos, i voldria saber una mica el dia a dia o què és el que es fa en aquest departament. Sí, i tant. Al final, el departament de vendes és estar a la botiga. Tu estàs amb l'equip de gestió, que és un equip professional, i ells et guien, t'ensenyen quin és el seu dia a dia. A part d'això, es divideixen les setmanes per diferents seccions que hi ha, tant com reposició, fleca, carnisseria, peixateria, perquè tu entenguis quins són els processos que hi ha darrere al final que un carnisser vengui un tall de llom a un client, què és tot el que hi ha darrere, què és el que fa l'equip de gestió, com es gestiona la merma, quins són els beneficis, etc. I al final, el que comento és anar acompanyat de l'equip de gestió, veure el dia a dia d'un gerent, d'un cap de torn de frescos o un cap de torn de cercs i passar per les diferents seccions setmana a setmana per entendre què és tot el que hi ha darrere i com funcionen. Vale, perfecte. I el departament de TI, exactament, és que clar, jo vinc d'ADE, jo no he fet cap enginyeria ni res, llavors què és el departament de TI? TI és el departament d'informàtica. Vale, i clar, una persona que ha fet ADE, clar, jo no tinc experiència, per exemple, en informàtica ni res, llavors això influeix en... No. No? No, perquè clar, passes per tots els departaments que té l'empresa a bon preu. Llavors, per exemple, per a una persona d'ADE pràcticament encaixaria a un munt de departaments com seria el de compres, que parlen en proveïdors, arriben a un acord, compren productes, després el de màrqueting perfectament també podries estar, el d'administració i finances pur, el jurídic, el d'auditoria interna, agafa totes les àrees possibles. O sigui, realment ADE és com al final, pel que jo sé, que em van explicar a mi els meus compis que van fer ADE, toqueu de tot, no? Llavors, si vos voleu especialitzar en alguna cosa que vos motiva, hi ha un munt de departaments que realment diries, ostres, doncs m'agrada este. No sé per on tiraria. Llavors, clar, per això també està el mentor que et va ajudant, te va guiant, dient, doncs, tal com ets tu, trobo que et veuria millor en aquest departament i ho faries millor.
Vale. És que com al ser informàtica i tal, i a la carrera de no toquem el que venen a ser ordinadors, doncs més carrera per aquí anava orientada la pregunta. Sí, no, lo xulo és això, que hi ha un munt de vessants i també una mica arran de lo que dia la Lucía, si dius, ostres, és que no estic molt especialitzat, jo en ciberseguretat la veritat és que no havia tocat res, m'havia especialitzat en xarxes, però m'ho han ensenyat tot des de zero a l'àrea que estic i independentment que Lucía, per exemple, ha fet enginyeria química i li mola màrqueting, li fan un curs de màrqueting per a formar-la principalment i també el que dia la Desi. Després va en una persona que és especialista o que porta més tot el que seria l'àrea, no? I t'acompanya i et va ajudant, que no t'agobies tampoc, que vagis tirant sense la incertesa de dir, ostres, que no arribo. Si al final estàs motivat i tens ganes i t'agrada, és això. Totalment. I última pregunta, ja no faig tan pesat. El tema de, com es diu, o sigui, la ubicació de treball, que és, o sigui, estan repartits en molts punts de la zona Catalunya central o és en algun lloc en concret? No, la ubicació de treball, com hem dit, serveis centrals, estem ubicats a Osona, que és Masies i Balenyà, i després l'estat de ventes sí que busquem un establiment de bon preu o esclat proper on vosaltres esteu vivint. Sí que és veritat que això us ho comentaran millor la Cinta i el Jordi. Moltes persones que fan el BP Talent realment s'agrupen i van a viure junts a Osona per quan fan tota l'estada de serveis centrals. Després hi ha algun que ha marxat perquè ha decidit tirar pel departament de ventes i s'ha anat a un establiment i ha tornat a viure on ell o ella eren abans, i hi ha alguns que actualment crec que segueixen vivint junts i fa un parell d'anys, no sé si de la teva promoció, Cinta, hi ha algun que seguia vivint junt. Sí, jo vaig estar una temporada compartint pis en un altre BP Talent i avui en dia estic vivint a Llinars del Vallès en la meva actual parella, o sigui, l'he conegut gràcies a tot el canvi que m'ha fet el BP Talent, que això també és algo xulo, que jo dic, ostres, qui m'ho diria a mi que trobaria aquí la meva vida, no? Està guai. Vale, perfecte, doncs moltes gràcies per la info. A tu. Per cert, una cosa, que això és algo que dona una mica de preocupació, poder, que el Jordi abans ha mencionat que a Ventes se passa per carnisseria, peixateria, xarco, que a vegades dius, ostres, em fa una mica de respecte. O sigui, al final, com vas en l'equip de gestió, no estàs tampoc davant del taulell, sinó que és entendre els processos, com treballen, com s'organitzen, com funciona, com tracten el client. I si tu et vols involucrar, pots, si no, no tens per què forçar-te a fer-ho. Però està xulo. Està xulo, veureu. El que us deia, no obstant, per molt que sigueu enginyers, tècnics, el que sigui, no obstant que ho portes a aquest tipus de feines perquè són superinteressants i tot el que hi ha darrere és un món. I jo crec que, jo he fet enginyeria informàtica, el departament de vendes no té res a veure i m'ha encantat, m'ha encantat. Al final, el departament de ventes, com bé comentaven el Jordi i la Cinta, és un dels pocs departaments que toca tot, des de laboral, a gestió de persones, part jurídica, part de comptabilitat, part d'administració. Per això us diem, al final, quan passeu per aquest departament, no estareu a carnisseria, tallant, manipulant producte, no. La nostra intenció és que veieu tots i cadascun dels departaments de l'empresa i, per tant, cal passar per ventes. Per què s'està 4 mesos? Perquè és un departament on hi ha moltíssima informació i perquè a partir d'aquest podreu arribar a entendre la feina dels altres departaments. Algun dubte més? Bueno, doncs jo crec que si no hi ha dubtes. Lali, et volia comentar, no m'està deixant enviar el flyer pel xat. Li enviarem a en Juli i en Juli el podrà fer arribar a tothom. Vale, perfecte. No hi ha més dubtes, llavors
Doncs, bueno, jo crec que moltes gràcies a tots. El flyer que us enviarà el Juli tindrà el QR per si algú vol veure una mica més com funciona, també hi ha informació. I moltes gràcies i espero que ens puguem trobar en un futur. Sí. Jordi, dic que jo deixo el meu número de telèfon pel xat perquè jo l'any passat em va anar molt bé amb un noi que estava fent el BP Talent, em va deixar el seu contacte i tots els dubtes que em van anar sorgint, totes les preocupacions, etc., ho vaig poder resoldre amb ell i per si algú que no ha volgut preguntar avui i d'aquí una setmana li sorgís qualsevol dubte o qualsevol cosa que tingui algun contacte i que no li faci res escriure. Perfecte, Jordi, moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Serà molt d'ajuda. De res.